Atenció, Xavi Ferran aixeca la presa esquerra. Jugada d'estratègia de l'equip d'Héctor Simón. La marca Marçal Joanova, el segon entrenador. La posa perfectament al segon pal, el remat. Gol, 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 gol. Aniol, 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 Aniol. Aniol, Aniol, Aniol. Aniol, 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 Aniol. Aniol Casellas, golaç al minut 11 de la Unió Esportiva Figueres. La centrada al segon pal perfecta del capità Xavi Ferron i el cop de cap brillant d'Aniol Casellas. Res hi pot fer el porter de la Pobla. Primer gol de la temporada i primer com a unionista d'Aniol Casellas. Defensa de la Pobla, va Aniol en tot i se l'endú Albert Carol. Compte la contra, Uriel Brugnoni, que fa una carrera imperial. Uriel Brugnoni que es deixa la pell. Uriel, que bé Uriel, quin esforç de l'argentí. Impressionant Uriel Brugnoni, demostrant el nivell increïble del que està. Quina carrera, compte la Pobla, Ferretti. Quina carrera d'Uriel Brugnoni des d'on s'havia perdut la pilota per desfondar-se i enviar la bimba fora amb una contra clara de la Pobla. Quin tros de jugador Uriel Brugnoni, l'argentí, Increïble. Compte la Pobla, el centre és boníssim. Ferretti. Apareix Nacho Ferretti amb les dues mans per enviar la bimba fora. El centre era espectacular, medit, on fa mal, quasi on el porter no hi pot arribar. I Nacho Ferretti treu les dues mans a passejar per enviar la pilota a córner. Vinga, va, Unió. Ànims, campions, som-hi. I ara la Pobla. El dorsal 20 que intenta posar-lo al primer pal, Ferretti. Molt bé, Ferretti, som-hi. L'assistència és boníssima, atenció, cabezas, Ferretti! Nacho Ferretti, un dia més a l'oficina per evitar el gol de la Pobla al minut 86, que hagués sigut la sentència. Decisiu Ferretti per la Unió Esportiva Figueres.